Doncs bona tarda. Farem un breu faristol de valoració de l'actualitat política. I si hem de valorar l'actualitat política, valorem en primer lloc el que trobarem d'aquí a 2 dies, el ple extraordinari. Ple extraordinari que hem de recordar que troba el seu origen en el president, o el que pot ser el president del futur govern del Reino d'Espanya, que va decidir que un diputat del Parlament, per cert, diputat del Parlament que no ha estat electe com a senador, pugui acabar sent el president del Senat. Així ens trobem en tot un procés obert per qual el PSOE vol transformar el que és la representació de la Generalitat de Catalunya, i recordem que això és el que votarem el proper dijous, qui va com a representant, o qui és el nou representant, millor dit, de la Generalitat de Catalunya, en president de la quarta institució del Reino d'Espanya, que al cap i a la fi és el que ve a significar la presidència del Senat. Des de la CUP valorem que en un context d'excepcionalitat política que viu el Principat, excepcionalitat política en el terreny social, en el terreny dels drets civils, però fonamentalment en el terreny dels drets polítics i dels drets fonamentals, no es pot entendre de cap de les maneres la designació de Miquel Iceta com a senador autonòmic com un mer tràmit parlamentari. Hi ha alguns grups d'aquest Parlament que ens volen traslladar que es tracta simplement d'un mer tràmit. En mitja campanya de les eleccions municipals aquí al Principat i les eleccions europees i en algunes comunitats autònomes de l'Estat espanyol es trasllada aquest ple extraordinari com un tràmit, perdó, burocràtic. Però evidentment per nosaltres no és un mer tràmit burocràtic, sinó que té molta més transcendència. Recordem en primer lloc que el Senat va ser la cambra en la qual es va aprovar l'article 155 de la Constitució espanyola. 155 o la seva aprovació amb un exercici protagònic també del PSOE i que fins i tot aquests dies Miquel Iceta està declarant, està fent coneixement de que no tindria cap problema en aplicar l'article 155 de la Constitució espanyola. Diu que tots els articles de la Constitució són aplicables i per tant obre aquesta possibilitat. Recordem també que la persona de Miquel Iceta no va tenir cap problema en acompanyar-se en manifestacions, on participa en manifestacions de la mà o al costat, a la capçalera, de membres de l'extrema dreta, ja sigui de Societat Civil Catalana o ja sigui de Vox. També veiem com el dia a dia al Parlament els seus representants polítics van renunciar a qualsevol sobirania d'aquesta cambra i van abandonar el Parlament per omplir cadires, si ho diem així, a d'altres institucions. Per nosaltres, des de la CUP Crida Constituent, considerem que la resolució del conflicte polític català no es donarà a d'altres institucions, sinó que es donarà amb la participació del poble de Catalunya i a Catalunya. I per tant, que aquells i aquelles que marxen a institucions espanyoles no trobaran les mateixes, i menys al Senat, cap tipus de resolució del conflicte polític català. I volem recordar també que el Senat és un instrument no únicament de dominació de classe, sinó també d'opressió amb la potencial o el potencial exercici del dret d'autodeterminació del poble de Catalunya. Per altra banda, entenem que ens trobem davant d'una nova regeneració del règim del 78 i que la potencial designació de Miquel Iceta com a senador forma part també d'aquesta regeneració del règim del 78 i n'és una absoluta evidència. Per això, des de la CUP, alertem de la possibilitat cada dia més evident d'entrar en una fase pactista de la que semblaria volen participar organitzacions de l'independentisme i que podria suposar la renúncia a l'exercici del dret d'autodeterminació. Nosaltres no podem evitar preguntar-nos quin serà el posicionament el proper dijous, tant d'Esquerra Republicana com JunsPerCat, i sobretot si al final s'acaba confirmant el que és una potencial abstenció que podria fer efectiva la designació de Miquel Iceta com a senador espanyol. En aquest supòsit, els hi traslladem a Esquerra Republicana i JunsPerCat que ens expliquin a canvi de què aquest mercadeig de càrrecs al Congrés de Diputats i no la voluntat de reivindicar el dret d'autodeterminació del poble de Catalunya. Nosaltres pensem que no s'ha de fer còmplice al moviment independentista del tancament del règim per dalt. I per tant, preguntem a JunsPerCat i especialment a Esquerra Republicana si posaran els vots de l'independentisme popular a disposició del règim del 78. En un altre sentit, volem també fer referència al que està passant ara mateix aquí, al Parlament de Catalunya. S'està celebrant la comissió d'investigació sobre els atemptats del 18 d'agost i hi ha compareixença, per una banda, de Ferran López, cap dels Mossos d'Esquadra, i també Manuel Castellbill, en qualitat
d'ex-cap de la Comissaria General d'Informació, dient que s'està celebrant aquestes compareixences en el si d'aquesta comissió, però també hem de traslladar que s'està celebrant de manera secreta. I de manera secreta perquè tots els grups que formen part d'aquesta comissió, excepte el nostre, la CUP Crida Constituent, va votar a favor de que aquesta fos la forma en la qual es desenvolupaven aquestes compareixences. Nosaltres perfectament podem entendre que pugui haver-hi alguns elements en investigació d'atemptats que puguin tenir el caràcter de secret, però no pensem que la compareixença d'aquestes dues persones necessités de la forma secreta. I pensem que forma part d'unes altres lògiques com són les de sempre que ens trobem amb compareixences de policies, donar-li un tractament especial. I per nosaltres, al revés, no únicament no s'ha de fer especials, sinó que s'ha de fer de la forma més transparent i, per tant, més oberta a que tothom pugui conèixer què va passar de primera mà. I per últim, també, en un altre sentit, volem aprofitar aquest faristol per fer una crida a participar el proper dissabte a Verges a la manifestació antifeixista que s'ha convocada després dels esdeveniments de les darreres hores. Des de la CUP Nacional no valorem allò que evidentment trasllada la CUP Capgirem Barcelona, però evidentment el que sí que volem és manifestar com sempre tot el nostre suport i posar en manifest el que tothom va veure el diumenge per la nit, que és una candidatura i una candidata absolutament solvent, la candidata que tothom va coincidir que era la millor preparada i la candidata i la candidatura que van fer més proposta política en un debat on la resta de candidats i candidates no van fer gaires de propostes polítiques. Pensem que la CUP Capgirem Barcelona està fent una campanya magnífica i que això, evidentment, recollirà els resultats de les properes eleccions municipals. De la resta de qüestions, evidentment, nosaltres tot el suport a allò que ha plantejat la candidatura de la CUP Capgirem Barcelona. Sí, seran dos vots negatius, però amb dues expressions diferents. Com sabeu, a la Comissió de l'Estatut del Diputat, el que debatrem, discutirem i es resoldrà no és tant si estem a favor o en contra de que Miquel Iceta pugui ser votat com a diputat representant de la Generalitat de Catalunya al Senat, sinó unes qüestions de tràmit, i explicarem en la comissió el per què votarem en contra, i de manera diferenciada, al ple votarem en contra per tot el que hem explicat en el present faristol. Per tant, sí, hi haurà dues votacions en sentit negatiu. Primer a la Comissió d'Estatut del Diputat, i ho explicaré en la mateixa comissió el per què, i una segona votació, tot seguida, en el ple que extraordinari que està convocat per aquest dijous. Deixem aquí. Gràcies.